Quan era petit, el pare em va dur a la muntanya i em va mostrar l'espasa. Em va dir: «Fixa-t'hi bé, fill meu, perquè aquell que sigui capaç de desclavar-la serà l'amo del nostre poble». Em feia gran, i l'espasa no es movia de lloc, radiant, enigmàtica, poderosa. Cada dia n'hi havia uns quants que provaven sort, però res, no hi havia res a fer. El pare ho havia intentat moltes vegades, sobretot quan era jove, i també els altres habitants del poble, però no es volia desclavar, no hi havia manera. Fins que em vaig fer gran. Va ser arribar i moldre. Espasa en mà, vaig baixar al poble, i al bell mig de la plaça vaig alçar l'arma, i la gent va començar a desfilar. Passaven l'un darrere l'altre, ordenats. Els vaig tallar el cap, tranquil·lament, sense pressa. Abans de decapitar el pare, recordo com em va mirar emocionat i em va dir: «Ets l'orgull de la família, fill meu». Se'm va posar la pell de gallina. Vaig seguir amb la litúrgia, i quan ja no quedava ningú dret, vaig plegar l'espasa, me la vaig guardar en una de les butxaques dels texans i vaig fer via cap a casa. En arribar-hi, ja al capvespre, vaig desplegar altre cop l'espasa i encara vaig ser a temps de tallar el cap del gos, que m'esperava amb la cua alçada i un xic de saliva a la boca.